Bona nit. El Cardedeu informatiu d'avui parlarem dels 400.000 euros que l'Ajuntament de Cardedeu ha posat a disposició dels ciutadans en forma d'ajuda per combatre la crisi provocada per la Covid-19. També parlarem de l'exposició del Museu Arxiu Tomàs Balbé i de l'artista Joan Brossa, anomenada Escolteu aquest silenci, que es podrà visitar fins al setembre. I parlarem també d'Operació Paqui, el nou programa de Ràdio Televisió de Cardedeu, que es fa de manera conjunta amb el casal de joves La Paqui. Tot això i molt més al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. Més de 100 mesures ha posat en marxa l'Ajuntament de Cardedeu per fer front a la crisi de la Covid-19. D'entre totes aquestes mesures, en destaca l'assignació d'una partida pressupostària de 400.000 euros per ajudar els autònoms i petites empreses que s'han vist afectats per la pandèmia. Les ajudes es podran sol·licitar fins al proper 29 de juliol per via telemàtica. L'Ajuntament de Cardedeu ha obert la convocatòria de concessió de 400.000 euros en concepte d'ajuts directes amb caràcter especial en el marc de les actuacions d'urgència del Pla de Suport Econòmic i Social per la Covid-19. Es tracta d'ajuts adreçats a microempreses, autònoms i professionals de Cardedeu, dels sectors econòmics, del comerç al detall, serveis i d'altres sectors afectats per la pandèmia. Les ajudes es divideixen en dues modalitats. La modalitat simplificada requereix haver estat autònom el mes de gener i febrer i demostrar una baixada d'ingressos d'un 50% respecte d'aquests dos mesos. L'ajut consisteix en 400 euros de forma directa, més 100 euros en compres de comerços de Cardedeu afectats també per la Covid. La modalitat progressiva va adreçada a petites empreses i l'import és de fins a 1.000 euros, que aniran adreçats a cobrir algunes de les despeses bàsiques del negoci o d'adaptació per superar la crisi. El caràcter urgent de les ajudes fa que s'hagin començat ja a tramitar els expedients. Què estem fent? Estem resolent setmana a setmana. Setmana a setmana anem resolent i setmana a setmana entrem tots els expedients de la Junta de Govern, que els aprova i ja ordena el pagament. Per tant, aquest proper dijous ja s'aprovaran els pagaments d'aquelles ajudes que s'han sol·licitat al llarg d'aquesta setmana. El nostre objectiu, perquè després hi ha un termini de poder 15 dies que Serveis Econòmics de l'Ajuntament ordena el pagament. El pagament es fa en el compte corrent, és una documentació que es demana. Per tant, la nostra voluntat és intentar resoldre totes el juliol i que pugui haver-hi que gairebé la totalitat abans del 15 d'agost hagi cobrat. Per què? Perquè és urgent, és una mesura urgent. Nosaltres som conscients que hi ha hagut un seguit de gent de Cardedeu que s'ho ha passat malament i que s'ho està passant malament. És veritat que segurament a Cardedeu hi ha una certa reactivació econòmica més del que havíem previst. O sigui, les coses no estan anant malament, però no és menys cert que hi ha un seguit d'activitats econòmiques i un seguit de gent que s'ho han passat malament i des d'aquesta l'Ajuntament fa una aposta important perquè si traiem del pressupost tot el fixe, doncs diguem-ne, més d'un 25% del pressupost l'hem posat amb aquestes ajudes, doncs perquè creiem que és el prioritari en aquest moment. El termini per a presentar la sol·licitud d'ajuda finalitza el proper 29 de juliol i la tramitació només es pot fer de manera telemàtica a través de la seu electrònica de l'Ajuntament. Els beneficiaris poden ser tant microempreses i autònoms amb establiment físic com professionals, indústria, sector primari i cultura. La setmana passada, els socis de Ràdio Televisió de Cardedeu es reunien de manera telemàtica per celebrar l'Assemblea de Socis anual, una reunió on es posa al dia a totes les persones que formen part d'aquesta casa, tant de nou projectes com dels comptes. Com cada any, Ràdio Televisió de Cardedeu ha celebrat la seva Assemblea de Socis anual, un moment on totes les persones que formen part de la ràdio i televisió local poden saber de primera mà el que s'ha fet o les decisions que s'han pres. Aquest any, a causa de la crisi sanitària del coronavirus, l'assemblea s'ha fet de manera telemàtica i no als estudis del carrer Jaume Morató, com s'acostuma a fer. Una peculiaritat com té la nostra tele, no? que funciona gràcies a aquestes aportacions dels socis, ens devem i toca fer, que a més ens agrada, fer aquest moment de trobada entre tots, doncs, per fer una repassada del que ha estat l'any, de projectes anteriors, projectes presents i projectes a futur, i fer una mica també del balanç econòmic, sobretot amb la situació que tenim nosaltres. I aquest any, més concretament, doncs, amb la pandèmia i tal com havien funcionat els últims mesos, era més important que mai doncs, fer aquesta trobada, tot i que fos
de manera virtual aquesta vegada, que era l'única opció que teníem doncs, per mantenir aquestes mesures de seguretat, i així l'hem celebrat, no? Una assemblea que serveix sempre per fer balanç de com ha anat l'any i dels projectes passats, presents i futurs. Ens ha servit sobretot això, per fer una mica mirar enrere, que ha estat l'últim any, que a més era el 40 aniversari, tot i que no havíem pogut fer la festa que teníem previst. Ens ha servit per veure també com hem fet front a aquests mesos de confinament i com ha estat important la nostra televisió en una situació com aquesta, on hem tornat a ben bé aquells orígens de televisió comunitària, més que mai, i també per fer una mirada al futur, perquè ara ens venen novetats, ens venen programes nous i una il·lusió una mica renovada després d'aquests mesos de confinament, que ens fan començar projectes molt, molt engrescadors i que tenen molt, molt bona pinta. A nivell econòmic, l'entitat sense ànim de lucre es manté gràcies a les aportacions dels socis, els voluntaris que la fan possible i altres ingressos que s'obtenen de manera extraordinària en alguns casos. Com a mitjà comunitari, estan més que satisfets amb els resultats. El Parc Pompeu Fabra es va convertir ahir en una gran pista de ball perquè els i les alumnes de l'Escola de Dansa Vanessa Fernández poguessin celebrar el Ball de Cloenda. Han estat uns mesos durs, però finalment s'han pogut retrobar i celebrar-ho. La dansa ha permès a totes aquestes noies i nois estar en contacte durant el confinament, encara que fos a través de videoconferències i en la distància. Elles són les alumnes de l'Escola de Dansa Vanessa Fernández, que amb la nova normalitat han pogut celebrar el seu acte de cloenda a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra. Amb nova normalitat i, de fet, amb un protocol d'actuació que s'ha elaborat de manera conjunta amb les escoles de dansa de Catalunya, ja que aquesta modalitat d'exercici no estava contemplada enlloc. Vam fer un protocol molt extens en totes les escoles de Catalunya, i vam portar tots els papers a la Generalitat i a l'Estat espanyol perquè ens poguessin permetre reobrir els nostres centres. Perquè nosaltres no sortíem reflexats a cap fase d'obertura. Nosaltres no som un centre esportiu, nosaltres no som un esbarjo, som una escola de dansa amb uns protocols especials. Tenim tota l'escola marcada, ens guardem els 2 metres i pico cadascun. Gràcies a això hem pogut a vegades fer unes les mascaretes i poder respirar, perquè si no respirem no podem expressar, perquè la dansa és respiració. Durant el confinament, les classes es van fer de manera online, encara que va ser força complicat. Imagina't, 15 nens movent-se, tots junts a la pantalla, passa el gosset, passa la mami. Hola! Concentrar, poder-les arribar al punt de concentració, perquè elles gaudissin d'aquest moment i nosaltres puguem estar darrere d'una pantalla en contacte amb ells, ensenyant-li els passos, les respiracions i el ritme de la música. El confinament amb la dansa em costava perquè com ho feia per Zoom, clar, cada dia tenia que connectar-me. Quan la meva professora deia algun moviment, a mi em costava, perquè com era al revés, era com un mirall, em costava fer quin costat era. Costat més fer-ho des de casa, no ho veia molt bé per la tele perquè hi ha vegades que no funcionava i tal, i ho hem assajat molt bé. Després ens hem vist per persona i ho hem passat millor. La valoració en general és positiva i des de l'escola expliquen que les alumnes han millorat molt, tot i les condicions. De fet, una d'aquestes alumnes s'ha presentat al Conservatori de Dansa amb uns protocols de seguretat molt exigents i encara estan pendents de la resposta final. En aquest acte de cloenda, tant alumnes com pares i mares han pogut retrobar-se un cop més, això sí, amb distància i mascareta. Dijous passat començava Operació Paqui, el nou programa que engeguem des de Televisió de Cardedeu, conjuntament amb el casal de joves La Paqui. Dijous vam gaudir del primer càsting, on vam conèixer els primers 11 participants. D'aquests ja coneixem els 4 noms dels primers finalistes i avui, després d'aquest informatiu, en coneixerem els 3 següents. Més de 30 participants de tot Catalunya s'han presentat al càsting d'Operació Paqui, el nou concurs de talents de Televisió de Cardedeu, juntament amb el casal de joves La Paqui,
un concurs on coneixerem a 10 aspirants a la tardor, amb gales a plató, coach i actuacions en directe, però abans estem en fase de càstings i hem conegut els 11 primers, dels quals n'han passat 3. Planteja com un programa musical, principalment, adreçat sobretot a joves de 13 a 20 anys, i el programa en si, el concurs començarà després de l'estiu, de cara a la tardor, amb actuacions en directe al plató, amb música en directe, amb bé, tot un desplegament a nivell d'espectacle molt, molt bèstia, segurament dels més grans que hem fet a Televisió de Cardedeu, i amb molts nervis, perquè a més sabem que els 10 aspirants, que sabrem d'aquí pocs dies, bé, els 30 aspirants ja estan supernerviosos, doncs els 10 que passin segur que encara ho estaran més. I molt engrescats, perquè és un projecte nou, fet amb moltíssima il·lusió. Segurament serà, la idea serà pocs programes, curtet, però molt intens, hi ha moltíssimes ganes i ganes de veure també com ho rebeu vosaltres, els espectadors. Fins ahir, a les 10 del vespre, els espectadors des de casa van poder votar a un dels 8 participants que no van passar en aquesta primera gala de càsting. Avui, a les 10, segona gala, coneixerem els 3 propers finalistes i com la setmana passada tindreu fins dijous per escollir a un dels 8 participants que avui no passin en aquesta segona gala de càsting. Dissabte el museu tornava a obrir les seves portes, però aquesta vegada per inaugurar l'exposició que tindran fins al proper 13 de setembre. Després de mesos tancats de cara al públic, obren amb l'exposició de Joan Brossa. Escolteu aquest silenci. Coses que diem que són pròpies... El 1997, un any abans de la seva mort, el poeta barceloní Joan Brossa venia a Cardedeu per 2 motius: la seva exposició a la capella de Sant Corneli i com a pregoner de la festa major d'aquell any. La seva vinculació amb Cardedeu, però, no començava allà, sinó que el poeta ja havia passat diverses vegades pel municipi. L'any 2019 es va celebrar el centenari de Joan Brossa i aquest juliol s'inaugura l'exposició Joan Brossa. Escolteu aquest silenci al Museu Arxiu Tomàs Balvei de Cardedeu. Una exposició amb poemes escrits, poemes visuals, objectes, entrevistes, un llibre d'artista i una instal·lació que va portar el 1994 al Palau de la Virreina a Barcelona amb el títol El planeta de la virtut. Aquesta exposició és una exposició petita, però que sent petita ho té tot d'en Brossa, no? I en Brossa sempre deia que si no hagués estat poeta, o sigui, si no hagués escrit, en els moments d'eufòria seria guerriller i en els moments de passivitat seria prestidigitador. I ell afegia, ser poeta vol dir les dues coses. I a partir d'aquesta frase doncs vaig articular l'exposició al voltant de Brossa guerriller, Brossa prestidigitador i Brossa poeta. A l'exposició del museu l'acompanyaran activitats a la Biblioteca Mar de Vilalba de Cardedeu per a públic familiar durant el juliol i l'exposició es podrà visitar fins al 13 de setembre. L'artista visual Mireia Sallarés ha fet parada a Cardedeu amb el cicle Sant Corneli Arts. La capella de Sant Corneli s'ha encarregat d'acollir una de les seves darreres exposicions, anomenada Com una mica d'aigua al palmell de la mà. L'artista visual Mireia Sallarés ha presentat al cicle Sant Corneli Arts la seva darrera obra, Com una mica d'aigua al palmell de la mà. Es tracta del resultat de la seva darrera investigació de més de 4 anys a Sèrbia i països del voltant. L'amor és el total protagonista d'aquesta obra, que és una peça visual on l'artista se'ns mostra sotmès a un interrogatori conegut com a conversa informativa, que encara avui dia s'utilitza a països de l'antiga Iugoslàvia. És una investigació que abarca tots els tipus d'amor, amb la hipòtesi de que tots aquests tipus d'amor, la manera com estimem algú, alguna cosa, algun grup, es ressignifica mútuament. Aquesta investigació és el capítol d'una trilogia que porta per títol Trilogia dels conceptes de Xalla, sobre la veritat, l'amor i el treball. El capítol de la veritat es va fer a Veneçuela, el de l'amor a Sèrbia i el del treball encara està per fer. I els conceptes de Xalla, que d'entrada sembla una mica entre un prejudici i una provocació, bàsicament ve a dir són 3 conceptes que per la humanitat
són indispensables, o sigui, la recerca de la veritat, la recerca de l'amor, de ser estimat o estimar, i el preguntar-se sobre això ens fa humans, més enllà que arribem a estimar veritablement o veritablement ens estimin, no? De fet, és un projecte que és, i pot haver-hi una tesi contra l'amor identitari, contra pensar que estimar més allò que posseïm o que ens posseix o al que pertanyem o ens pertany, siguin dones, fills, nacions, races, etc., si no es va en compte pot ser germen de feixisme. I de fet és un projecte que ens avisa o ens convida a pensar de quina manera estimem. L'exposició ha tingut lloc a la Capella Sant Corneli i s'hi estarà fins al 30 d'agost. La inauguració de l'exposició s'ha fet enmig de la crisi sanitària del coronavirus i per això només hi poden entrar 3 persones alhora. A més, també es compta amb altres mesures de seguretat. L'Espai Cultural i Gastronòmic Tarambana ha tornat amb la seva programació cultural i dissabte Nucli Trio es va encarregar d'amenitzar la tarda amb els seus temes de jazz. Nosaltres ens hi vam apropar per conèixer-los a ells i també els temes del seu primer disc. Ells són en Guillem, en David i l'Aleix i junts formen Nucli Trio, un trio de jazz resident a la Jazz Cava de Vic, un bar musical que difon la música jazz i la música creativa. I actuen allà un cop al mes i sempre porten un altre músic convidat que els ha fet nodrir-se d'altres estils. És una barreja de diverses coses, sí, però fem jazz. Sí. La idea va partir de començar a tocar 4 estàndards de jazz i llavors doncs, també la cosa ha anat agafant un altre caire i un so més modern. I també el fet de fer un parell d'anys ja que toquem junts, que també com a banda doncs, han anat com agafant solidesa, van passant coses i l'anar tocant amb diferents convidats que no forçosament han vingut sempre del món del jazz, doncs clar, també et vas nodrint com de diferents estètiques, no? I per això doncs la sonoritat va agafant diferents colors. Al Tarambana, però, han tocat com a trio i unes cançons que, com ells diuen, encara no han entrat al forn, ja que són les que estan preparant per al primer àlbum que gravaran en les properes setmanes. Nucli Trio és el primer que enregistrarem, sí, sí. I res, molt contents. Allò, ganes de poder gravar, és una cosa que ja fa dies que ens voltava pel cap i ara ha sorgit l'oportunitat de poder-ho fer. I, bueno, una mica el que dèiem abans, és un disc que, com que hem anat evolucionant, doncs també hi haurà temes propis, una sonoritat potser més moderna, no? Tenim moltes ganes de gravar-lo i de poder-lo ensenyar d'aquí uns mesos, esperem. Un disc que podrem escoltar en uns mesos amb els estàndards del jazz, però també amb temes originals dels 3 membres de la banda. El 8 de novembre d'aquest any es farà la cursa solidària de Cardedeu. Encara queda, però els organitzadors ja han començat a moure fils per trobar l'ONG amb la qual col·laboren aquest any. A les xarxes socials aniran penjant tota la informació i novetats de l'edició d'enguany. L'any 2001, les Nacions Unides van declarar el 20 de juny com el Dia Mundial de les Persones Refugiades, amb l'objectiu de treure de l'oblit la dramàtica situació que viuen al món milions de persones desplaçades forçosament, sol·licitants d'asil i apàtrides. En motiu del Dia Mundial de les Persones Refugiades, la Cursa Solidària de Cardedeu ha anunciat la seva data i la ONG amb la que col·laboraran aquest any. La cursa va néixer el 2017, on un grup de corredors amateurs van començar aquest projecte afectats pel que estava passant a Síria i amb la voluntat d'ajudar a una ONG. A la primera edició es va col·laborar amb Refugee Saves i es van donar el 100% dels beneficis aconseguint 13.333 àpats calents pels refugiats sirians. El 2018 es va col·laborar amb SOS Mediterrani, una organització marítima i humanitària europea de rescat de les vides del Mediterrani. L'any passat van col·laborar amb la Fundació Reir, amb un projecte destinat a Cardedeu, i per aquest 2020 es col·laborarà amb Stop Mare Mortum, una plataforma ciutadana amb l'objectiu de fomentar un canvi en les polítiques europees migratòries i d'estrangeria per aconseguir que es garanteixin i es respectin els drets humans.
La cursa es celebrarà el proper 8 de novembre i aquest any, per primera vegada a Cardedeu, es correrà una mitja marató de muntanya. Durant aquests mesos, a les xarxes socials de la cursa solidària de Cardedeu s'aniran detallant totes les versions en les que podreu participar en aquesta cursa, amb la part participativa i inclusiva si el que voleu és caminar o córrer menys quilòmetres. Fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació us deixem amb la segona gala de l'Operació Paqui. Com us dèiem, dijous vam gaudir del primer càsting on vam conèixer els primers 11 participants. D'aquests ja coneixem els 4 noms dels primers finalistes i ara coneixerem els 3 següents. Nosaltres tornarem dilluns amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Que tingueu una molt bona setmana. Bona nit.